tots sabeu, la vida és només una successió d'instants. I viure en plenitud cada instant crec que pot ser sinònim de viure en plenitud. Bé, tant de bo aquesta pau que avui aquí treballem serveixi per millorar, en aquest cas Calella, però tot el país, el món, i perquè cadascú de nosaltres pugui arribar a aquesta felicitat. Moltes gràcies a tots i totes per estar aquí avui presents i sabeu que teniu la ciutat de Calella a la vostra disposició. Moltes gràcies. Bé, doncs comencem aquesta introducció a la meditació partint de zero. Alguns de vosaltres el que suposo que fareu serà refrescar coneixements i d'altres partireu de zero. I bé, esperem que... En primer lloc, després ja parlarem amb en Ricard Rollant, però sobretot demanar-vos si pot ser silenciar els mòbils i sobretot no atabalar-se si les coses no van com pensem que haurien d'anar. De fet, un dels obstacles per la meditació, un dels mateixos obstacles és voler aconseguir algun objectiu. Per tant, tranquil·litat. De tota manera, encara no comencem la meditació, comencem amb les primeres ensenyances del nostre monjo budista i amic, Ricard Rollant. Gràcies. Per estar aquí presents. Tots aquells també que no estan presents també estaran amb nosaltres. Gràcies a l'Ajuntament de Calella, a Josep Maria Jover, l'alcalde, gràcies a Gaspar, la Marta, a tots els voluntaris. Estic molt content, molt feliç d'estar aquí amb vosaltres. Comencem, bàsicament, cal dir que primer s'ha d'entendre que hi ha circumstàncies exteriors que afavoreixen el fet de posar-se a meditar. El primer punt seria trobar un indret segur, un indret segur i saludable. Vol dir que si, per exemple, aquí ho hem preparat tot, està ben preparat, i es crea un ambient, no? Es crea un entorn. A casa vostra, per exemple, podeu preparar un racó de casa, deixar-ho bé i que sigui un lloc, per exemple, que no hi ha sorolls, que no se senti massa motors, sorolls de crits de persones i altres coses que poden molestar. També ha de ser saludable, és a dir, que no siguis allà i sigui molt humit, per exemple, i t'agafi una lumbalgia o alguna cosa rara per qüestió de la humitat, no? És a dir, buscar l'indret. L'indret, aquest seria el primer punt important per preparar-se per una bona meditació. També calen certes condicions. Una és el coneixement de les instruccions, és a dir, si tu tens l'indret a la seure i a seus però no saps què has de fer, pràcticament, el treball que has de fer, pots estar molt còmode, molt relaxat, però no estaràs fent res. Inclús a vegades això també ho fan molts animals, que s'estiren i estan dormint però no fan cap treball intern. Llavors es tracta de conèixer què s'ha de fer. També disposar de tot allò que es necessita, coses necessàries, per exemple, si més endavant feu retirs de meditació, necessitareu uns recursos materials per fer retirs de cap de setmanes i coses d'aquestes, això seria. Aquest és el primer punt. El segon és la simplicitat i poques necessitats. És a dir, per exemple, quan esteu a meditar, si la teva ment està sempre ai, és que ara voldria un coixí més alt, ai, és que ara necessitaria aquí no sé què, és que així m'agradaria més aquí, és que ara si posessi aquí una foto de no sé què, clar, comences a carregar necessito un CD per posar-me música de relax, i llavors passes l'estona amb el cap ple de coses i no aconsegueixes absolutament res. Seria la simplicitat i poques necessitats. Satisfacció amb el que es té, és a dir, si per exemple algun dia estàs assegut i no has aconseguit una mica d'encens, doncs cap problema. És a dir, per crear aquesta atmosfera, aquesta tranquil·litat interna en la qual tu puguis asseure còmodament i relaxar-te i començar a meditar. Actitud ètica pura. Això sí que és molt important perquè nosaltres quan fem, per exemple, ens passem tot el dia passegant als altres, donant-los cops de mà, cops de colze, fent trebetes, estic parlant físicament, però també ho podem fer d'altres maneres, insults, baralles, barallem amb els altres i tenim una conducta poc ètica. Llavors,
el rebombori que tenim a dins, és a dir, la nostra ment està absolutament constantment pertorbada per aquesta activitat del dia, i llavors no podem concentrar la ment i ens costarà molt. Llavors, l'actitud ètica pura és aquella que realment quan tens un estat mental de satisfacció, perquè saps que constantment has d'estar portant perfectament a tothom, i llavors no tens res de penedir-te, i al moment que seus per fer una concentració profunda, inclús notes aquella sensació agradable, com si del teu cor fluís una energia positiva, d'amor, de benestar, perquè amb tota la gent que t'has estat relacionant tot el dia has estat molt bé, t'has comportat molt bé i has mantingut una ètica pura. Llavors, és un aspecte important per crear aquesta atmosfera per meditar bé. Aquest era el quart punt. Després, el cinquè, són les mínimes distraccions externes, que s'aconsella abandonar les demandes de la societat, es diu tradicionalment. Hi ha moltes coses, moltes demandes socials que a vegades no ens deixen fer, moltes no ens permeten tenir el temps que necessitaríem per meditar, i llavors a vegades cal dir no a algunes coses per dir sí a meditar. Per exemple, ara nosaltres estem aquí reunits, hem fet un esforç, segurament podríem estar al cinema, moltes altres indrets que potser trobaríem la colla d'amics, que els amics s'han anat al cinema, i mira, nosaltres hem de deixar d'anar al cinema per venir aquí a ser una mica incòmodes una estona per estar meditant. Doncs aquesta, abandonar aquestes demandes de la societat, fent un esforç per tindre un instant, una estona per meditar, doncs és també un punt molt important, és el cinquè. Tot i que no sigueu massa extremistes, perquè òbviament hi ha família, hi ha amics, i això s'ha de complir, però també s'ha de buscar un moment, inclús amb els amics, fer reunions amb els amics, per trobar un instant per meditar. És a dir, sempre hem de vincular-nos una mica, crear aquest vincle amb el que sempre tinguem una estona per meditar. Perquè llavors és quan tenim el moment. Si no sempre estem, ostres, és que no tinc una estona per meditar. Llavors, clar, això és perquè tenim masses demandes, masses agendes atapeïdes, i llavors hem de fer un espai, hem de tenir una luna d'esborrat i dir, vale, això ho deixo de fer i en el seu lloc el que faré és meditar. Aquest era el cinquè, i el sisè són les mínimes distraccions internes. Si això eren distraccions externes, tenim mínimes distraccions externes. També les distraccions externes és estar molt necessitat de voler gaudir de les coses que produeixen plaer mitjançant els sentits. Aquestes també són coses que ens distreuen. La nostra ment sempre va arrossegada darrere de coses boniques i altres coses. Llavors aquestes serien les externes, i les internes és abandonar el pensament conceptual dels desitjos, els desitjos desorbitats, tots aquells desitjos que no deixen raonar, tenir un raonament clar i precís de, vale, sí, hi ha coses necessàries per la vida, però, bueno, no exagerem, no? Si necessitem una cosa i amb una cosa en tenim prou, no tenim per què tenir 3 o 4, és una barbaritat, no? Llavors, aquesta circumstància interna que fa que la teva ment, que els conceptes de desig, ui, això, ara necessito això, ara vull allò altre, doncs aquests conceptes els hem d'apagar, els hem de deixar de banda i tractar de minimitzar-los just allò que és necessari, és a dir, aquella preocupació necessària per poder tenir una vida normal, senzilla i correcta. I això ens permet, doncs, són els 6 punts que ens permet posar-nos efectivament en aquest